cantar al Cantar a Gamero, tinc 30 anys, soc del poble de Xaló i ara mateix estic practicant l'escalada. Bueno, jo des de xicoteta ja feia esport i vaig començar en bàsquet mixte, en xics i xiques, i com no m'agradava gens, que jugava sobretot al futbol sala, vaig demanar al poble que feren a l'equip de femení perquè no hi havia i vaig estar 6 anys. Després, als minijocs vaig estar fent bàdminton, balonmano i més endavant vaig deixar el futbol sala i vaig començar a córrer allà als 18, dels 18 als 22, i després vaig començar en la natació, 2 anys més, i ara actualment estic ja en escalada i en ioga també. Doncs ara mateixa la veritat és que és un repte més personal, no és tant de competició, sinó més que res per disfrut. M'agrada molt la natura i adjunto esport en natura. També he fet molt de senderisme i l'escalada, nosaltres, les escaladors i les escaladores, el que fem és que anem pujant de grau. Llavors, vaig començar en un quinto mes, que és el més bàsic, i ja vaig un poquet més. I m'agradaria arribar a un poquet més de nivell. L'escalada tracta uns punts que es diuen sector o escoles i tens diferents graus. Tenim el més baixet, és un tercer, un quart, que normal no solen gastar, i es comença en quint més, 6, 6A, 6A més, 6, 6B, 6B més, el 6, 6C, 6C més, així, no? Fins a 9, 9A, 9... No sé ara mateix quin és el grau més alt, però de 9, no? I hi ha una persona que escala i l'altra persona està davant assegurant perquè si cau la persona, que bloquegi el grigri, que és l'aparat que utilitzem per a caure de seguretat. I a la paret n'hi ha uns parabols i ahí és on es posen les cintes, es col·loquen les cintes. Tu vas pujant i vas col·locant la cinta i en el mosquetó passes la corda. I el que es tracta és que tu, hasta el fi, que es diu el top, quan arribes a ell ja fas una maniobra de corda que es diu que fas la reunió i ja baixes. Quan vas començar a escalar em va sorprendre mogolló perquè vas agarrar el llibre i així n'hi ha un muntó de sectors. Mogolló. O sigui que estem en un puesto prou bé i agraïda de tot el treball que estan fent també tots els clubs de muntanya i escalada de tot el contorn. Que siga Xàbia, Xaló, tot. Justet en l'escalada no m'he vist tant de distinció d'homes i dones. Sí que és veritat que no hi ha tanta dona i trobo a faltar, com anar a escalar més en dones. De normal sempre trobo gent, perquè a l'escalada sempre tens que anar amb algú que t'assegure. I ara mateix sí que trobo a faltar això. Que ens animarem més a equipar vies, que també es veja el nom de les dones, més dones escalant en les muntanyes, perquè és un esport de risc i sempre el risc sempre s'ha donat més als homes, els homes són com més atrevits, I no, és a dir, les dones també podem ser atrevides, també podem anar, I, per exemple, aquestes campanyes que esteu fent són un punt molt important per animar a més gent, més dones als sectors d'escalada. Ara mateix que s'animen a escalar, jo vaig començar en curiositat, vaig veure un capítol de Jesús Calleja en Desafío Extremo de fa molt d'anys
i així ahir per Àfrica escalant i dic, ostres, aquest esport em crida l'atenció, no? De fet, sempre he anat a fer senderisme i quan a mi en moments de roca o els marges mateixa, el que siga, m'agradava molt això de pujar i baixar, no? I anime també que vegin documentals d'encordades que estan a Netflix de les primeres dones que van començar a escalar a Catalunya i que s'atrevisquen, que és un esport molt, molt, molt bonic. Sí que és veritat que és molt psicològic, no? Treballes molt la ment amb el cos, el tema de l'atenció, i al principi pot donar un poquet de poreta, però realment és un esport fantàstic que junta els esports més natura, més socialitzar, perquè ens ajuntem molta gent, compartim molts moments i personalment per a mi és molt terapèutic.